Calella obre les portes a un nou festival de cinema per pel·lícules low cost. La projecció de dos curtmetratges de Charles Chaplin, L'immigrant i el bomber, amb la música en directe del pianista Rigo Tomasi a la Sala Mozart, ha donat el tret de sortida a la primera edició del Calella Festival de Cinema. La gala inaugural ha anat a càrrec dels actors Juli Fàbregas i Jordi Díaz. Des d'aquest divendres i durant tota una setmana hi ha projeccions de curtmetratges i pel·lícules, algunes que entren al concurs de llargmetratges low cost i d'altres que es veuran cada nit a la platja, el Guingueta número 9, el que s'anomena el Beach Festival. El Festival de Cine de Calella va més enllà i també vol inculcar la passió pel cinema als més petits. Ara ens ha sortit bé. Amb un concurs de curts i els més grans en formació perquè quan s'asseguin a una sala de cinema vagin més enllà en el llenguatge audiovisual, tot per fer créixer l'afició a fer i a anar al cinema. Un exemple, Flow, amb Juan del Santo al capdavant, acumula, ens diu, una trentena de premis a diferents festivals. Un festival como este, ¿qué hace? Algo muy importante. Dar viabilidad al trabajo que tú tienes hecho. S'hi han presentat un centenar de pel·lícules d'arreu del món. N'han seleccionat una desena. Ha sido muy difícil. Que sea low cost no quiere decir que sean malas películas. Muchos actores, muchos directores de muy alta calidad y que tendrán un futuro. Nosotros les estamos abriendo las puertas para que ellos tengan un futuro en el cine. Per Fàbregas és un luxe que a la seva ciutat s'impulsin projectes d'aquest tipus. Que es proposin fets com aquest, no? Un festival de cinema aquí a Calella, la meva ciutat, no? La veritat és que és una joia i un goig, un honor que es puguin fer coses així i que en vinguin molt més festivals i que això vagi creixent i que se'n parli molt, i no només aquí, sinó a Catalunya, a Espanya, que se'n parli, és internacional el festival. Llavors la importància que té és una meravella, que la gent lluiti perquè això pugui anar endavant, que el puguem tenir, que vagi pujant aquest festival i que la gent vulgui venir al nostre festival. Per la seva banda, l'actor badaloní Jordi Díaz destaca el ressorgiment de festivals de cinema a tot Catalunya amb característiques que són molt peculiars. La curiositat important del Calella Film Festival és aquest low cost que hem volgut presentar, i tot i amb això no vol dir que les pel·lícules hagin de ser de molt més baix nivell no. Estem parlant d'un caler més ajustat, d'un pressupost més ajustat per fer aquestes pel·lícules, però en canvi la qualitat, la idea, la imaginació i la creació dels seus artistes o els seus autors és, bueno, d'un nivell brutal. Durant tots els dies del festival es podran veure un total de 35 pel·lícules en els diferents escenaris previstos. El Festival de Cinema de Calella té un pressupost de 15.000 euros i compta amb el suport de l'Ajuntament de Calella i de l'Associació Turística. Hola, què tal? Soc Jordi Sánchez. M'agradaria molt desitjar tot l'èxit del món i molt més al Calella Film Festival. Teniu de tot a Calella, ja només us faltava un festival de cine. Moltíssima sort! Muy buenas, soy Cristian Gálvez y con la gente que comienza por primera vez una nueva andadura, yo nunca paso palabra, así que mucho éxito a la primera edición del Calella Film Festival. Vosotros sí que valéis. Chao. Todos los que estáis disfrutando del Calella Film Festival, os mando un beso muy fuerte y mucha suerte al festival. Moltíssima sort per al Calella Film Festival. Hola, soy Vanessa Romero y os deseo todo lo mejor para Calella Film Festival. Nos vemos pronto, un beso muy fuerte. ¡Mua! Escolta, sí. En aquest Calella Film Festival, sí. Que em donaran un premi a mi? Mira, pesetes. Ho van pensar que estaria molt bé donar-te un premi, i van venir a casa, però van veure la vitrina plena de que no n'hi cabia cap més. Però serà un èxit, segur que sí. Hola, què tal? Us animo a que aneu al Calella Film Festival. És la primera edició, és del 8 al 16 de juliol. No us ho perdeu, de debò, no us ho perdeu, valdrà la pena. Petonet! Aquest dissabte s'ha fet la clausura de la primera edició del Calella Film Festival, un certamen impulsat per l'associació Rosewood d'Amants del Cinema i que té com a objectiu difondre i promocionar tot allò que té a veure amb el setè art. Durant tota una setmana la ciutat s'ha omplert de cinema amb projeccions i concursos amb seccions oficials. Dissabte s'acabava amb el lliurament dels premis. La coneguda Mercè Pons ha rebut el premi a millor actriu per Darrere la porta. Segons reconeixia davant les càmeres de Ràdio Calella Televisió, el premi li arriba en un moment molt especial per una professió que pateix també molt la precarietat i la inseguretat laboral. És un premi molt especial que m'arriba en un moment molt especial de la meva vida, també perquè és un moment en què estem passant aquest moment tan dolent, que és, per exemple, aquest festival és fruit d'aquest moment, no? De que la gent està rodant amb menys diners, no?
els actors tenim menys feina, no? I sembla que ja les possibilitats de poder fer un bon personatge van cada vegada són menys i de guanyar un premi encara menys, no? I en aquest cas doncs s'ha produït, no? I és meravellós. Premi també per Juan Gautier a millor pel·lícula i millor direcció per Tanger Ghul, una història rodada al Marroc amb actors àrabs. La resta de premiats van ser J. Aronac, millor guió per Ira, i Ramon Termans, premi especial Rosewood per El mal que hacen los hombres. Pel que fa al concurs Límit 48 hores, els guanyadors de la categoria d'11-17 anys han estat els germans Genís i Cèlia Membrives amb el seu curtmetratge Cargols. A la categoria de 18-24 anys, el treball Little Children, i finalment, a la categoria sènior, Heroica, del calellenc Albert Arcas. Bueno, Juli, ¿cómo va ese Festival de Cine Low Cost de Calella, amigo? Pues muy bien. La verdad que terminó hace un par de semanitas, muy contentos. Es la primera edición de un Festival de Cine Low Cost que se hace en Calella de Mar, Barcelona. Uh-huh. Y la verdad es que se recibieron más de 100 películas de 16 países distintos. 12 entraron a optar al premio de la sección oficial. Y muy contentos de poder exhibir estas películas, de avisar que a partir de diciembre de este año se abre el periodo de inscripción para la segunda edición. Uh-huh. Que desde aquí... Buena noticia que haya segunda edición. Hay segunda edición y animamos a toda la gente, a los guionistas, directores, gente que tiene estas historias tan maravillosas que contarnos, que hay problemas a veces para rodar, que no encuentran subvenciones, que lo hagan, que tiren hacia adelante, que Calella de la Costa, hay un festival de cine donde se van a exhibir sus películas. Y su donde talento. Se merecen. Y su talento, y su donde talento. Se merece, que es en la gran pantalla. Y como dijo mi amiga Yolanda Ramos, puede que haya recortes, pero lo que nunca recortarán es nuestro talento. Y aquí hay mucho talento y Calella está ahí esperando a la gente que pase sus películas. ¡Ole! Pues que tomen nota, todos.